Benvinguts a l'Ara. Ens acompanya una de les protagonistes d'aquest moment crític de la política catalana, amb qui intentarem posar la brúixola per saber cap on va el país, Elsa Artadi. Benvinguda. Bon dia, gràcies. Gràcies per venir. Serà vostè la presidenta 131 de la Generalitat de Catalunya? 131 serà el president 130, el nostre candidat, ja ho sabeu, és el president Puigdemont, però no només és el nostre candidat, és el candidat del Parlament. I fins on nosaltres sabem, el candidat del Parlament té 68 vots i, per tant, fins que no se'ns digui que no tenim els 68 vots, l'únic candidat, per ser el 131 a nivell formal, legal, espanyol, serà el mateix que el 130, que és l'únic president. M'està dient que tem que no tinguin aquests vots? No, nosaltres entenem, no se'ns ha dit en cap cas que no els tinguem, ni explícitament no s'ha dit que no tinguem aquests 68 vots, que haurien de ser 70, però que són 68 vots i, per tant, no entenem que s'estigui parlant de plans B o d'alternatives quan hi ha un únic candidat, que és el candidat del Parlament. Les negociacions entre els partits independentistes sembla que estiguin encallades i, de fet, vostè parla que es pot deduir que aquestes negociacions, de moment, com a mínim, no han fructificat. Han fructificat en algunes coses. Hi havia un acord per la mesa del Parlament que anava lligat amb un acord d'investidura i tenim una mesa del Parlament que és independentista. Tenim un acord que està a mitges, diguem, en la seva aplicació, que és el suport en el candidat de Junts per Catalunya, que no pot ser un altre que el president Puigdemont, i ara mateix no és el candidat de Junts per Catalunya, sinó que és el candidat del Parlament, i hem de veure com s'acaba materialitzant aquest acord que fa temps que tenim. Vostès han presentat una proposició de llei al registre del Parlament per modificar la llei de presidència i del govern. Amb aquesta iniciativa podrien investir el president Puigdemont des de Brussel·les? Entenem que... Nosaltres, de fet, entenem que el que anàvem a fer el dia 30 ja es podia fer sense modificar la llei, sense modificar el reglament. L'única cosa que estem fent ara és posar per escrit i de manera explícita allò que ni el reglament ni la llei prohibien. Nosaltres enteníem, perquè entenem que l'aplicació del dret és la manera correcta, que allò que no prohibeix ni el reglament ni la llei està permès, i per això anàvem a la investidura el dia 30. Se'ns diu... això no té prou garanties, o això contravé el Constitucional, això no ho podem fer, etc etc. Nosaltres no ho compartíem i ho vam expressar clarament, el dia 30 nosaltres hi érem, el dia 30 entenem que havíem d'haver tingut un ple d'investidura, però respectem que no tothom ho vegi igual i en aquest interín en el que estem, que en teoria s'estan buscant garanties, nosaltres anem tirant endavant en buscar i tenir i donar totes aquestes garanties. I com ho hem fet? Un dels camins és precisament modificant la llei de la presidència i posar per escrit allò que nosaltres ja preteníem fer. També hem demanat que s'activi la comissió del reglament del Parlament per si també cal fer iniciatives en aquest camí. Però vostè saben que toparan amb el Tribunal Constitucional. El Constitucional ens ha dit que en un exercici bastant particular de les seves responsabilitats, com hem d'aplicar el nostre reglament. Però el que ens està dient és que tal i com està la llei, nosaltres no podem fer el que volíem fer, tot i que no diu explícitament el camí que nosaltres preteníem fer la investidura per escrit, i en la interlocutòria o la resolució del Constitucional en cap cas parla de si es pot fer per escrit o no. Parla si es pot fer telemàtica i parla de si es pot delegar amb un altre diputat. Nosaltres anàvem per un altre camí i per això enteníem que encara teníem marge per seguir avançant. La nostra proposta era entrar al programa per escrit, que és una de les possibilitats, i en cap cas el Constitucional parla d'això. Però, què ens diu el Constitucional? Tal i com està la normativa, no podeu fer el que voleu fer. Doncs canviem la normativa. El govern espanyol ens fa trampes i s'interposa en com podem fer la investidura d'un diputat que té els drets intactes, doncs nosaltres fem la llei. Si intervenen els tribunals espanyols i d'alguna manera això es frustra legalment des del poder que té l'estat espanyol, malgrat vostè diu ens fa una trampa, però hem d'admetre que el govern espanyol té un poder. Avui mateix fa 116 dies o 100 dies que Junqueras i Forn són a la presó. Posem que els tribunals espanyols s'interposen i això no es pot fer si no és vulnerant la llei. El president del Parlament de Catalunya ha dit que ell té un límit, que és la vulneració de la llei. En quin moment ens trobaríem, aleshores? Bueno, precisament el president del Parlament, ell va decidir ajornar
el ple, que també és un concepte que no existeix en el reglament i, per tant, ens dona la raó en que allò que no està prohibit està permès. Però ell decideix ajornar el ple del Parlament perquè se'ns diu que allò que volem fer no està recollit explícitament. Per tant, què fem? Recollir-ho explícitament. Perquè la cambra del Parlament no només és sobirana per decidir com aplica la seva normativa, que només faltaria, però és sobirana per legislar. És la feina que ha de fer. I per tant, quan se'ns diu la llei no recull explícitament, nosaltres agafem, fem la feina i decidim explicitar-ho tal qual com està en la llei. No és que sigui inconstitucional fer la investidura d'una manera o d'una altra. No ens està dient això el Constitucional. El que el Constitucional ens diu és que no ho tenim recollit explícitament. Nosaltres agafem i fem els deures i ho recollim explícitament. I en el moment en què els diguin que explícitament, que no poden fer aquest canvi perquè explícitament tampoc ho poden recollir? Ens semblaria extraordinari que passés això. És extraordinari i abans t'hi referies i precisament avui és un dia, no, com tots els dies més significats, que tenim gent a la presó que no haurien d'estar a la presó, que tenim gent a l'exili que no haurien d'estar a l'exili, que tenim gent perseguida per coses que no haurien d'estar perseguides, no només independentistes, però amb vulneracions de dret a expressió, lliure expressió, etc. Però si arribéssim en aquest punt, en el que comentes, el Constitucional estaria dient que la cambra del Parlament no pot legislar. Bueno, ho haurem d'afrontar, però seria una vulneració més, seria un trencament de l'estat de dret encara molt més fort del que estem patint ara. Veurem si són capaços de dir això. Per tant, veurem si són capaços de dir no, és que a partir d'ara el Parlament de Catalunya no pot legislar i no pot canviar lleis. Perquè aleshores, en quina situació estem? Per què tenim un Parlament si no podem fer lleis? Que és la feina que ha de fer el Parlament. Per tant, l'estratègia en realitat és posar en evidència la debilitat de l'estat de dret de l'estat espanyol, segons la seva opinió. L'estratègia és investir el president Puigdemont perquè creiem que té la legitimitat, i no només la legitimitat, sinó que a més entenem que és el reflex de les urnes i per tant de la voluntat popular del 21 de desembre. És veritat que fent això i fent-ho per totes les vies, exhaurint tots els camins, està portant com a conseqüència que obligues a l'estat espanyol a vulnerar la seva pròpia normativa i està rebentant l'estat de dret des de dins. Però això és una contradicció que ells mateixos estan fent, nosaltres no els estem obligant. Això ens pot portar a un 155 durant molt de temps. Esperem que no, esperem que no. Nosaltres enteníem que el dia 30 es podia fer la investidura, si el dia 30 haguéssim fet la investidura ara ja tindríem govern. En cap cas la voluntat de Junts per Catalunya és allargar el 155, com entenc que no és la voluntat de ningú que s'estimi les institucions catalanes. La secretària general d'Esquerra Republicana ha demanat avui mateix rigor i lleialtat. Ho troba a faltar? Considera que no hi ha ni rigor ni lleialtat en la negociació actual? Crec que rigor i lleialtat ha de ser-hi sempre. Crec que no pot ser d'una altra manera. O sigui, el conflicte no el tenim entre Junts per Catalunya i Esquerra o entre Junts per Catalunya i la CUP o entre Esquerra i la CUP. El conflicte gran, l'únic conflicte que tenim és amb l'estat espanyol. Per tant, no pot ser de cap altra manera que avancem amb rigor i lleialtat tots junts. No pot ser de cap altra manera. És que els problemes no són a casa, són a fora. Però també ha dit que no acceptarà, que Esquerra no acceptarà acords que generin falses expectatives. Hauria d'explicitar què vol dir amb això. Si es referís a que la presidència, la investidura del president Puigdemont des de Brussel·les és una falsa expectativa, vostè creu que això podria ser una falsa expectativa pels catalans? Nosaltres ja hem explicat que això no ho és, que ja no ho era amb l'actual normativa i que en cap cas serà si el camí que hem de seguir és aquest de més garanties i posar per escrit. El que no pot ser és que el Parlament no pugui aplicar normes, perquè aleshores estaríem en un escenari diferent del que estem ara i en el que hauríem de reaccionar a nivell polític on som. És evident que s'ha de dir la veritat, és evident que no es poden crear falses expectatives, és evident que s'ha d'anar endavant, però la pregunta és, aleshores, té legitimitat per actuar el Parlament de Catalunya, sí o no? El Parlament de Catalunya és sobirà, sí o no? Hem de respectar la voluntat popular, sí o no? I per tant, nosaltres anem caminant sempre en aquesta direcció. Podríem definir l'estratègia actual com una divisió entre pragmàtics i legitimistes? No, entenc que no.
perquè entenc per la teva pregunta, que no sé si és així, que nosaltres som els legitimistes, i jo crec que aquí tothom és legitimista, tothom vol restitució, tothom vol treballar per restituir en plenitud les institucions catalanes, i en plenitud vol dir no només el president, vol dir el govern legítim, però sobretot vol dir la sobirania del Parlament de Catalunya. Ara mateix nosaltres anem a treballar cada dia, estem allà tot el dia fent feina, però seguim tenint un Parlament de Catalunya intervingut pel 155. És que nosaltres no controlem l'executiu ara mateix, que és una de les grans feines que ha de fer el Parlament, que el legislatiu controli l'executiu, i això no ho estem fent. I tampoc estem actuant en plena sobirania del Parlament, perquè no se'ns deixa fer una cosa tan autonomista i tan constitucionalista com escollir qui és el president de la Generalitat. Posats en aquesta situació en què no es podria fer això, que és una cosa com elegir el propi president de la Generalitat, aleshores la prioritat seria restituir el president o restituir les institucions? És que el president és institució, no és Carles Puigdemont i Casamajó, és el president de la Generalitat, però és que nosaltres entenem que sí que es pot fer. I per això estem fent tota la feina legislativa que se'ns exigeix o que se'ns demana, o les garanties que se'ns demana o que es considera que es necessiten, i per això l'estem fent. Avui fa 100 dies que el senyor Puigdemont i el senyor Forn són a la presó, 116 dies que Jordi Sánchez i Jordi Cuixart també són a la presó. Anar a Brussel·les va ser un encert o va ser un error per part del president? Jo crec que és un encert per part del president, però crec que en aquell moment tothom va prendre una decisió individual de què creia que havia de fer. I les decisions van ser cadascú la seva, i també ells t'expliquen la decisió de per què va ser. En Jordi Turull, el conseller Turull, decideix no anar a Brussel·les voluntàriament, i ell té la seva justificació perquè ho va fer. Crec que aquí es barregen situacions personals, situacions familiars, decisions polítiques. Cadascú va ser lliure, excepte en Jordi Cuixart i en Jordi Sánchez, que en aquell moment van anar a declarar amb l'esperança que tornaven, i no va ser així, i la resta van prendre una decisió. Jo crec que és duríssim estar a la presó, és duríssim estar a l'exili, no crec que hi hagi millors decisions o pitjors decisions, cadascú entén que va fer el millor que creia. Però la campanya es va fer amb la idea de poder tornar. Evident, evident. I nosaltres ho hem dit, i que per això entenem que el president ha de continuar sent el president, i que investit president és molt més fàcil que ell torni que no pas abans. Ernest Maragall va dir fa uns dies en aquest mateix plató, aquí mateix a l'Ara, que es preguntava ell mateix, i després ell mateix es va respondre, quants presos val un no president, considerant que el president Puigdemont no podrà ser investit president, o que l'Estat mai deixarà que el president Puigdemont sigui investit. Vostè seria capaç de respondre també aquesta pregunta? No estem fent res des del Parlament de Catalunya que impliqui que hi hagi presos arrel de la investidura. Per tant, em sembla que no té sentit la pregunta, perquè voldria dir que estaríem fent coses il·legals, que no les estem fent. Si vostès fan les reformes parlamentàries necessàries i topen amb la justícia espanyola, que és bastant, podem preveure que toparan, i que probablement part de l'estratègia és arribar a aquest límit i veure quins són els límits també de la democràcia o de la debilitat del sistema democràtic espanyol o judicial, o digui-li com vulgui, en aquell moment s'haurà d'implementar un pla B. Quan arribem en aquest moment veurem quina és la reacció. La reacció de l'Estat ens costa de predir, potser perquè és veritat que hi ha analistes que tot ho veuen molt fàcil, com molt previsible. Per nosaltres no sempre ha sigut previsible la reacció de l'Estat. No va ser previsible quan el president va anar a Copenhague, perquè també tothom deia que activarien l'euroordre i el detindrien, i no va ser així. No era previsible quan se'ns deia que si delegàvem els vots dels diputats que estan a la presó hi hauria querelles criminals, i tampoc va ser així. Per tant, ho haurem d'analitzar en cada moment. El que no farem és no treballar, no autocensurar-nos, perquè tenim una amenaça des del govern de l'Estat per la seva obsessió que tenen en que el president no continuï sent president. De fet, hi ha una part que ens sembla que és fonamental, i és que la determinació que té o l'obsessió que té el govern espanyol de que el president no continuï sent president
Home, també ens reforça amb la legitimitat del que estem fent. Veu una possibilitat real d'anar a eleccions? Crec que ningú la desitja, o almenys les forces independentistes no les desitgen, i les podem descartar, és evident que no es pot descartar res, però crec que no està en l'objectiu de ningú de nosaltres, és que no tindria sentit que fos l'objectiu. Tampoc em sembla que estiguem tan lluny com per acabar amb eleccions. Tots entenem on està el conflicte, amb qui hem de fer aquest conflicte o amb qui hem de posicionar-nos i mantenir la nostra determinació, i això no és entre nosaltres en cap cas. Ja tot és prou complicat com perquè les lluites o siguin entre nosaltres. El conflicte gran sabem on està, el conflicte important sabem on està, i el conflicte gran representa defensar els 2 milions de persones que són independentistes i no pas barallar-nos entre nosaltres, no té cap sentit. Vostè creu que que Esquerra Republicana o que el president del Parlament, quan diu no vulnerarem el marc de dret, no està defensant aquests 2 milions de persones independentistes? No he dit pas això. El que passa que nosaltres tenim posicions diferents sobre el que significava el 30 de gener, la investidura del president Puigdemont, teníem interpretacions diferents, nosaltres consideràvem que teníem marge per fer-la, segurament ells no, o alguns d'ells no, i ho hem respectat. No ho compartim, però ho hem respectat. I per això, arrel d'això, el que hem fet és promoure aquestes iniciatives perquè tothom hi tingui garanties. No crec que hem d'avançar tots junts, i per tant hem d'avançar, i no és una qüestió de limitacions, a vegades és una qüestió d'opinió, de dir, nosaltres ho veiem així, nosaltres ho veiem d'aquesta manera, i per tant hem d'anar a aconseguir de trobar un camí en el que tothom s'hi senti còmode i que tothom el comparteixi. I això és evident que fa que tot sigui més lent, és evident que hem d'anar fent, però aquesta és l'aproximació nostra i que entenc que de tothom. Hores d'ara podríem parlar, creu que en aquesta negociació la situació apunta que el president podria ser restituït des d'un punt de vista més simbòlic que executiu? Nosaltres no considerem en cap cas que el president Puigdemont hagi de ser un president simbòlic, cap cas. Serà executiu? Ha de ser executiu, ha de ser legitimat i ha de ser president que ha de manar. Per tant, en cap cas ha de ser una cosa simbòlica. Es pot fer una legislatura des de Brussel·les? La voluntat no és que sigui des de Brussel·les, i per tant veurem com anem actuant pas a pas, però es pot fer tot el que es pot fer des de tot arreu, diguem. Ara mateix estem enmig d'una legislatura des de Madrid, però en cap cas és la voluntat que ho sigui així. Però si ha de ser així temporalment, es farà així temporalment. Vostè deia als analistes, és més fàcil des de fora preveure què passarà, però hi ha coses que potser es podien haver previst que passarien. Vostè manté que la declaració unilateral va ser útil? Jo no vaig intervenir en aquesta decisió perquè no em tocava a mi. Per tant, jo entenc que el que es va fer és agafar el resultat de l'1 d'octubre, que s'havia promogut des del Parlament, que s'havia iniciat des del Parlament i s'havia executat des del Govern de la Generalitat, i es va portar el resultat en seu parlamentària, que tenia un valor en si, no només per la gent que hi va anar a votar, la gent que ho va defensar, sinó com una constatació de la realitat. Això ha tingut unes conseqüències que són devastadores i que són profundament injustes. La gent que tenim, les persones que tenim a la presó, les persones que estan pendent de judici, el govern que tenim a l'exili, em sembla totalment injust que estiguin en la situació en la que estan, em sembla il·legítim, em sembla il·legal, em sembla tot pels passos que es van fer tant a l'octubre com abans de l'octubre. No té cap raó de ser. No té cap raó de ser, però és. Exacte, és. És la mateixa que li posen una multa a una persona perquè posa la seva foto a sobre d'una imatge de Jesucrist. És el mateix que per fer un tuit pot caure delicte d'odi, i per tant estem en una deriva autoritarista que s'ha de denunciar des de totes bandes. Estem en una espiral de retrocés de drets civils molt bàsics. I per tant, part de la nostra feina com a polítics i part de la feina de la societat civil, que ho està fent molt bé i ho està liderant molt bé, és denunciar tot això. O sigui, el fet de que sigui no pot implicar que nosaltres ens quedem de braços creuats. És per això que, per exemple, també amb Esquerra Republicana estem treballant una proposta de resolució que és
un posicionament polític per part del Parlament de Catalunya de dir el que està passant és una deriva autoritarista i, per tant, cal denunciar-ho des de totes bandes i entenem que un dels llocs més importants on fer aquesta denúncia és el Parlament de Catalunya. Aquesta deriva autoritarista potser en algun moment seria reconeguda per la justícia a Brussel·les, però per això passarà molt de temps. Està sent reconeguda no només per diferents estats, però directament dintre de l'estat espanyol, jutges per la democràcia, persones que no són precisament afins al moviment independentista, o particularment progressistes, diguem, estan denunciant el que està passant. És que el que està passant és gravíssim, però jo repeteixo, no és només gravíssim pel govern de la Generalitat, pel govern legítim, per la persecució política, és que és gravíssim pel cas del senyor que té un taller a Reus, pels mestres de les escoles, és que les derives són infinites. Hi ha centenars de persones que estan perseguides, encausades o investigades per fets que haurien de ser normals en el 2018 i no ho són ara mateix, i tot això s'ha de seguir denunciant i s'ha de seguir posant sobre la taula. Que ens agradaria anar més ràpid, és evident, però sí que és evident que a mesura que van passant les coses també hi ha cada vegada més veus que critiquen i que qüestionen el posicionament del govern espanyol. Vostè espera un canvi del posicionament del govern espanyol? Entenem que això no seguirà sent així 20 anys i, per tant, ho hem de seguir denunciant. I aquestes coses canvien molt ràpidament d'un dia per l'altre. Clar, no sabem si això passarà d'aquí 3 mesos, d'aquí un any o d'aquí 2 anys, però eventualment això acabarà implosionant des de dins del propi estat espanyol. En aquest moment no ho sembla. Ciutadans ha guanyat les eleccions a Catalunya, Ciutadans està desafiant a les enquestes de manera clara al PP. Uh-huh. Això el que podria en tot cas significar és encara un enduriment de la posició del Partit Popular respecte a la posició de Catalunya tibat per Ciutadans. Ja ho veurem, depèn com evolucionin les coses, depèn com evolucionin les veus. Jo crec que ara hi ha unes veus crítiques que no existien ni fa ni un mes. I veurem com evoluciona. Ciutadans ha tret 36 diputats a Catalunya, i amb 36 diputats vas on vas, i si no, tindríem algú altre com a candidat al Parlament per ser investit. Aquesta estratègia pot portar a una situació de bloqueig dins del país? Dins de Catalunya? Dins de Catalunya. En quin sentit, el bloqueig? En el sentit de que es mantingui el 155 i això pugui durar molt de temps. No, la nostra voluntat és que hi hagi govern. Entenc que és la mateixa voluntat que té Esquerra, la mateixa voluntat que té la CUP, i per tant un cop dintre de les institucions formalment s'aixecarà el 155, però jo insisteixo, formalment el 155 no va arribar el 27 o 28 d'octubre, el 155 d'una manera o altra ja existia, i existia sobretot a partir del 2012. Vostè ha arribat a la política des de l'acadèmia d'una manera diferent d'arribar. Sí. Es veia amb la situació, en algun moment, en els últims anys, es veia en la situació de poder respondre a la pregunta de si podrà ser o seria o podria ser en algun moment presidenta de la Generalitat? No, en absolut. En absolut. Han anat passant les coses. És cert que jo vaig entrar perquè el conseller d'Economia era l'Andreu Mascolell i ell em va oferir treballar amb ell. I jo venia d'un entorn poc polititzat, però va semblar una gran oportunitat poder treballar colze a colze amb ell. És una persona que intel·lectualment i moralment admiro moltíssim, i quan em va oferir això em va semblar que era una oportunitat que no podia deixar passar. I arrel d'aquí sí que hi ha hagut una evolució. Jo he tingut 4 càrrecs diferents durant aquests anys a la Generalitat, però han sigut una evolució que és coherent també dintre. Quan va acabar aquesta legislatura, sobtadament per l'aplicació del 155, jo pensava que que faria una altra cosa, i va ser arrel de que el president pren la decisió de fer Junts per Catalunya que jo entro a les llistes i passen les coses que ens han portat fins a l'entrevista d'avui, diguem. Vostè diu, vinc d'un entorn poc polititzat. Això és un avantatge o és un desavantatge? És el que és. Crec que Junts per Catalunya una mica és això també, gent que ve d'entorns molt diferents. I crec que no és important que vinguis o no vinguis, sinó que és important que el grup del que tu formes sigui un grup equilibrat. I per tant, venim gent d'entorns diferents, i crec que això sí que és un avantatge. Estem fent ara mateix un procés d'adaptació, de coneixement,
perquè al no ser una llista d'un partit polític no és gent que es coneix des de fa 20 anys o que han treballat junts amb altres campanyes o amb altres projectes, però en canvi ens fa que ens complementem molt bé i està sent una experiència el que és en si, el grup parlamentari i el que era també la candidatura, que la veritat és que és molt satisfactòria, és molt reconfortant i bueno, aquesta part, dintre de tot, l'estem gaudint molt. I aquesta composició, que Junts per Catalunya en bona mesura és una llista per donar suport al president, no pot condicionar en excés que la seva principal prioritat sigui el retorn, la satisfacció, la protecció del president Puigdemont de la persona? És que la nostra llista no és de Puigdemont persona. I de fet hi ha molta gent a la llista que no coneixia personalment en el president Puigdemont. És una llista de legitimitat de les institucions catalanes. Que això condiciona que siguem una llista, que un dels pilars d'aquesta llista sigui legítima a les institucions catalanes? Evidentment. Però és que em sembla que tothom hauria d'estar condicionat per legitimar les institucions catalanes, sinó que fem al Parlament. Se sent sota la lupa? Aquesta setmana una mica. Una mica. Sí. I comença a llegir alguns comentaris dels habituals quan una dona s'apropa a una situació de poder. La sorprenen? Una mica. Crec que, sobretot aquesta setmana, hi ha dues realitats per mi aquesta setmana. Una, constatar que hi ha gent que segueix parlant com si estigués a meitat del segle XX i que potser s'haurien d'actualitzar, inclús gent que ho fa amb bona voluntat. Però hi ha una altra part de tot això, i és que jo no estic tot el dia llegint el que es publica perquè un es tornaria boig, diguem, però sí que he rebut molts comentaris de gent que conec, i per exemple Carme Forcadell, la presidenta Forcadell, de gent que conec i que són dones, de gent que conec i que són homes, en Germà Bel, en Carles Boix, etc. Però sobretot de gent que no conec. I crec que en el mateix moment que et trobes que hi ha gent que pensa en meitat del segle XX i amb una actitud masclista, hi ha tot un munt de gent que està dient i que s'està expressant d'una manera molt oberta i és que nosaltres no volem ser així. I sobretot molta gent que jo no conec de res. I crec que això em sembla molt important. I em sembla que això ja passava en altres casos. Hi ha el cas, el més clar, és el de les diputades de la CUP, que van estar sota la lupa tota la legislatura, d'una manera molt injusta. I passa cada vegada que hi ha una dona que té més protagonisme que no tindria un home. I és així, i és una constatació que és molt trista. Però sí que alhora hi ha tot aquest moviment de gent que diuen que les coses no poden ser així. I aquesta part em sembla que és molt important, per mi és la més important del que ha estat passant. I que el masclisme no és qüestió de gènere, probablement. No, no, en absolut, en absolut. Hi ha un munt de gent, repeteixo, que conec i que no conec, que són homes. És que el trencament de la cultura masclista que hi és i que té efectes molt reals, és una cosa de tots, això no és un tema de dones, és un tema de la societat, i la societat hi ha homes i la societat hi ha dones, i per tant és una cosa que hem de fer entre tots. Permetem una última pregunta. Sí, sisplau. Política. Per què va distanciar-se, alguns diuen va trencar el carnet del PDeCAT? És que això no va tenir res a veure amb la campanya, això va ser abans, de fet va ser abans de que ningú sapigués que el president volia fer una llista. Va ser una decisió personal en un moment, jo mai havia militat en un partit polític i bueno, va ser una decisió personal en un moment puntual. Però es va sentir asfixiada dintre del partit polític? Crec que la paraula no és asfixiada, distanciada. De la presa de decisions? No, una decisió personal en el moment concret que va ser el mes d'octubre i bueno, però no té res a veure amb el que ha vingut després, no té res a veure amb persones en particular, de fet, dintre del nostre grup parlamentari hi ha gent que és del PDeCAT i gent amb la que jo m'hi sento molt propera, també, tant dintre del grup com gent que no hi és. Bueno, va ser una decisió personal en aquell moment. Si en aquest moment hagués de fer una aposta, deixi'm ser frívola, quan tindrem president? Presidenta. Nosaltres ens hagués agradat el 30 de gener.
Això sí, li estic dient quan el tindrem, no quan l'haguéssim hagut de tenir. Jo crec que això li hauríeu de preguntar al president del Parlament, perquè tindrem president de la Generalitat quan el president del Parlament convoqui el ple. I si el president del Parlament diu no superarem qualsevol cosa que signifiqui una violació de la llei perquè no volem més gent a la presó o no volem que a les properes persones que han d'anar a declarar, per exemple, la Mireia Boya el dia 14 i les secretàries d'Esquerra Republicana, les secretàries generals i del PDeCAT el dia 19, no volem que tinguin problemes amb la justícia. Ningú desitja que tinguin problemes amb la justícia, només faltaria... Si no convoca... Em semblaria totalment injust que algú pensés que Junts per Catalunya vol que hi hagi gent que tingui problemes amb la justícia. Nosaltres tenim gent a la presó, tenim gent a l'exili, tenim gent encausada. És evident que no ho volem fer. I per això, perquè el president del Parlament reclama més garanties, estem treballant en això. Estem treballant i entenem que ell també està treballant en que hi hagi més garanties per poder fer el ple. Però nosaltres estem fent els deures, els teníem fets, de fet ja ho teníem pràcticament tancat dimarts i ahir ja vam decidir entrar a les iniciatives en el Parlament. Moltes gràcies, bona sort. Gràcies a vosaltres.